Benvinguts on tot comença. T'hi sentiràs com a casa, amb horaris amplis i serveis adaptats a les teves necessitats. Hi trobaràs espais tranquils per concentrar-te i sales per treballar en grup i compartir idees. I quan necessita una pausa, l'espai Inspira és ideal per relaxar-se. Saps que hi ha racons per posar a prova el teu enginy? L'espai Simbet és el lloc on podem practicar el que aprenem a veterinària i ciència i producció animal. Hi ha models anatòmics d'animals, microscopis, simuladors i fins i tot ulleres de realitat virtual.